pescadors despreocupats estaven atrapant dofins i les seues xarxes en el Mediterrani. Els havien de convèncer de trobar una altra manera de pescar i salvar els dofins. Ho intentàrem tot, però era inútil, fins que Megacervell va tindre una idea brillant. No vos perdeu la nostra batalla amb els avariciosos Caparrut. Aventura al Mediterrani. Quina és la sorpresa que ens tenies preparada, Widget? Volem ensenyar-vos la primera prova del nou dispositiu de camuflatge de la nau inventat per Megacervell. Ara veureu. Un dispositiu? Sí, una espècie de transformació que revolucionarà la protecció del món. Això sí funciona. I què se suposa que fa? Bé, imagina't que eres un protector i que has aterrat entre els caníbals ucònics de la constel·lació artificial que mengen alienígens. Si això passara, seria necessari tindre un bon camuflatge. Pressionant el botó, la nau es transformaria en una de les seues cabanyes primitives. Toca el botó. Un moment, això no està bé. Espera que funcione, Widget. Megacervell, crec que encara hauràs de revisar el teu invent. Bé, com ja sabeu, la comunicació interestel·lar no es va crear en un dia. I per totes les estrelles de l'espai pront apareixeran els grans protectors. Ja s'està fet un desastre. És hora de tornar a treballar. Ciao. Et saludem, aprenent Widget. Hola, com esteu? Per tots els planetes, gran protector, heu dit bé el meu nom. Ho he fet? Clar que sí, és fantàstic. Que bé. Widget, tenim una missió per a tu. Has d'anar al Mediterrani, la cuna de la civilització moderna. Ho has comprès, Widget? Ens han arribat senyals d'auxili dels dofins que hi ha a prop de les illes gregues. Es queden atrapats en xarxes de pesca. Ai, pobrets. Sí, és terrible. El Megacervell vos portarà. Heu d'afanyar-vos. Bona sort, Widget. És horrible que els dofins siguin les víctimes innocents de pescadors sense escrúpols. Gràcies per deixar que anem amb tu, Widget. Ui, ha faltat poc. Ja hem arribat. La primera cosa que hem de fer és preguntar a la gent del poble. D'eixa manera podrem saber a on estan els dofins. Sí, i descobrir qui vol fer-los mal. Hola, Widget! Ei, val més que utilitzeu el dispositiu de camuflatge per a transformar la nau en una barca. Bé, d'acord. Torna-ho a intentar. Sí, senyor. No, encara no. Vinga. Ràpid, ja falta poc. Una altra volta. Ai. Perfecte, sabia que funcionaria. Repalletes, l'ha encertat. Sí, per fi. Ha funcionat. Avui he treballat prou, faré una becadeta. Bé, amics, mans a l'obra. Val més que hem vist adequadament per a l'ocasió. Què passa? No vos agrada este típic vestit grec? No és això. Veuràs, Widget. Només és que està uns quants segles passa de moda. Ai, estàs segura? Bé, vegem ara. Eix està millor. Ara pareixem turistes normals i corrents. I com eviten atrapar els dofins, senyor? Baixem les xarxes d'esta manera. Veieu? Així no s'arrastren per baix dels dofins quan pesquem tonyina. I no queden mai dofins ni balenes atrapats en les xarxes? Sí, algunes voltes, per accident. Però els alliberem en les mans quan els arrepleguem. Per desgràcia, també hi ha qui pesca sense cap mirament. Ha vingut una família nova, els Caparrut,
que només els interessa pescar ràpid i molts dofins han patit les conseqüències. Oh, no! Què podem Això és fer? terrible. Rajos solars de punta, eixos deuen ser els canalles còsmics que busquem. Bona sort, amics, però aneu a espai. Adéu. I ara què fem? Necessitem un lloc per a poder vigilar-los. Allà està, el cim d'eixa illa, per exemple. Molt bona Oh, que idea. bonica! Molt bé. Superplanetari! Des d'ací ho veurem tot perfectament. Sí, per això m'agrada tant. He vist moltes coses estranyes des d'estes roques. Soc Stavros. Esta illa és meua i ningú no ve ací sense demanar-me permís. D'on vens, estrany visitant nanet? Tu no tens la pinta d'un turista. En realitat, sap, jo sóc de París. Això és París. No sabia que estigueren tan avançats en París. Ho diu per això de la nau? Jo li ho explicaré en un moment, sí. Widget! Widget! I això ho pots explicar? No, ara no m'he de cervell. Però, Widget, m'ha arribat una senyal d'auxili d'uns dofins que estan prop d'ací. Què dius? Ràpid, heu d'afanyar-vos si us voleu salvar. Una volta queden atrapats i ja no podran escapar. Oh, no! My interstellar adventure will continue right after these Earther messages. Jazz and Jupiter, time to return to Widget. That's me. Disculpe, senyor Stavros, però el deure dels protectors del món ens crida. M'agradaria que em donàreu una explicació, però si els dofins estan en perill, heu d'anar, si és que podeu ajudar-los. Moltes gràcies, senyor Stavros, d'acord. Li ho contaré tot més tard. Vinga, anem. Widget i companyia al rescat dels dofins. Anem allà. Bona sort, amics. Pulsars morats i explosions descontrolades. A on estan estos? Mira'ls, estan allà baix. Eixe deu ser el pesquer dels caparrut. Cometes desintegrats. Agarreu-vos ben fort, vinga. Anirem per un camí més curt. És fantàstic. Vine, Christine, tu portaràs la nau. Qui, jo? Ella? Widget, ho has pensat bé? Estàs segur del que dius? Quàsar tremolosos, tot l'univers sap que les xiques condueixen millor que els xics. Sí, Widget, però la gent de la Terra és diferent. Per tots els monstres de l'espai i els fantasmes galàctics. Quina xarxa més asquerosa. No tingueu por. Ha arribat Widget, el protector del món. Vos soltaré d'ací un segon. Molt bé, col·legues. Anem allà. No deu ser molt diferent a conduir el meu descapotable. I estrelles nanes de l'espai sideral. Gina, no podré. Aguanta, fill! Deu haver-se enganxat! Esteu bé? Superplanetari! Encara m'he d'encarregar d'eixos canalles còsmics de dalt. Per tots els planetes, a on han anat?
Widget, és molt divertit. Esteu bé? Ai, no ho sé. Serps solars fangoses. Haurem de trobar una altra manera perquè els caparrut deixen de pescar amb xàrcies metàl·liques. Iuhu, Widget! La solució és ben senzilla de trobar. Només necessites convèncer-los que este oceà està ple de monstres de la mitologia grega. Monstres mitològics? Com les arpies o la serp de 7 caps? Sí, i jo podria ser un d'eixos animals I mitològics. el meu dispositiu de camuflatge convertiria la nau en un altre monstre. I jo la podria conduir. Ai, no! Ni parlar-ne! Si tens problemes, Megacervell pot ajudar-te amb els controls de la nau. Estic segura que no serà necessari. Ara em transformaré en un supermonstre mitològic horripilant. Anem allà. Ui, no fa prou por. Això està millor. Ostres! Un cíclop amb una banya! És terrorífic! Vos ha tocat, xicons. Vinga, ja estem a punt. Ara pressiona el botó de camuflatge, Christine. Què et pareix? Bé, amics meus, probablement és el millor que podem aconseguir. Allà estan. Haurem de separar-nos. Jo aniré per babord i vosaltres per estribord. Quin és babor i quin estribord? Silenci, intente concentrar-me. Crec que és este. Ai, Dios. Ho lamento. Ui, no passa res. Què dimonis? Què passa, pare? Hi ha una cosa que no es veu tots els dies. Oh, jo diria que... Jo crec que sí, clar. Ai, per tots els planetes no intenteu escapar, canalles còsmics! I estem pitjor que els monos greixosos marcians! Què passa, Widget? Serps solars fangoses volen tirar-nos la xàrcia! Purple pulsars and quaking quasars. I'll be back after these messages. Now back to the awesome interplanetary adventures of Widget. That's me. Gireu i aneu cap a l'illa. Jo els mantindré ocupats. Ara veuran. Ei, mireu! Vinga, Christine, gira ràpid! Sí, aixim de sí! Odia que em donen instruccions. Jo ja sé com funciona. Saps què? Ho ha fet bé! Clar que sí. Ah, sí? A veure què et pareix això! Ai, m'he de replantejar l'estratègia. Però què fem així assentats? Au, anem! Ui, estic segura que era un d'estos dos botons. Val més que li ho preguntem a Megacervell. Ai, em pareix que tens raó. Iuhu! Megacervell, estàs ací? Has cridat? Megacervell, com podem fer que la nau vagi cap avant? Toca un d'estos dos botons. Ai, però quin dels dos? Quin? Este sí. Pressiona este, estic segur. Este? No m'atraparan mai! T'ha arribat l'hora, graciós! Oh, well, that one will do just fine. Crank her up, son! Oh, no! Jazz and Jupiter!
What am I gonna do? My Earther friends are trapped. Oh, I gotta figure out a way to rescue them. And I don't even have Mega Brain to help me. Anything I can do? What? Mr. Stavros? What seems to be the trouble? We tried to frighten off the buzzheads by making them think we were sea monsters. But they caught my friends instead. The way to stop people from netting dolphins is not through fear, but through knowledge. Come with me. I will show you. Look down there. Cosmically cool. What is it? A new ocean museum. I'm building it to help educate people about the need of preserving the wonders of the ocean. You mean you're not just a goat herder? I started out as a goat herder, but now I own the whole island, and I intend to do some good with it. Come, little one. I have an idea on how we can help your friends, but you'll need to use your very unusual skills. Okay, I'm at your service. What the heck is it, Papa? Well, it's easy. It kind of, looks like just with, and, kind of, gang, one small thing about my cloaking device I forgot to mention. It only works for a limited period of time. Limited? How limited? Well, about, now. Whoa, where'd that come from? Hey, what happened to my sea monster? Hey, Pop, look! I'm looking! Don't worry, we'll be out of here faster than you can say Interstellar Magneto Bomb Thruster on! You're not getting away that easily, whatever you are! Hang on! Uh-oh! You come back here and fight like a fish! We made it! All right! Uh-oh. Looks like the buzzheads are in trouble down there. They crashed their boat. Jumping Jupiter. We better go back and help them. Help them? It may seem warped out and wild, but it's my job to help. Always. This cosmically cool adventure will continue right after these messages. Jazz and Jupiter, time to return to Widget. That's me. It's a watcher's duty to help anyone in trouble. Papa, look! Uh-oh! Whoa, quaking quasars and purple pulsars. It looks like an unexpected rescue team has come back to help the buzzheads. They're being saved by the same dolphins they had trapped in their nets earlier. What's this? Well, I hope they learned their lesson from this. Hey, Bob! This is fun! Well, fellow heroes, it looks as if our Mediterranean adventure is completed. All right! Cool! Way to go! Topping the news this evening, the richest man in the world announced today that he's opening a new seaside museum. It's dedicated to educating people about the need to preserve our ocean's resources. Look! It's the buzzhead! Whale and dolphin watching boats leave the museum's dock twice a day. I would like to dedicate my new ocean museum to a very good friend. My little purple pal from
from Paris. Paris? I hope he's watching and hears this. Yo-ho! Widget! So, Stavros is a billionaire, eh? Maybe he'd like to buy my new cloaking device for megabucks? Well, it's a thought. Say goodbye, Mega Brain. Okay, goodbye, Mega Brain.